a tothom, gràcies per, per ser aquí per atendre aquesta, aquesta jornada sobre la llei 16-2015 em toca a mi fer eh, la presentació de la, eh, i, ser, i coordinar la primera taula rodona que és sobre el marc general de, de la llei i bé, abans em reitero tots els agraïments a l'escola, als departaments d'empresa i ocupació i de governació i molt especialment a l'oficina de gestió empresarial, eh, que han estat jo crec els promotors d'aquesta iniciativa. I, I una mica passo ja a emmarcar una mica aquesta llei. Um, com a marc, diguéssim, de la taula aquesta de marc general. Encara que jo crec que el, el secretari d'Empresa i Ocupació ja ens ha donat una visió del que és aquesta llei. No? En realitat, la llei s'emmarca, com tots ja sabeu, en l'estratègia 2020, de, en els objectius de l'estratègia 2020 de la Unió Europea, eh, amb l'objectiu eh, que té com a objectiu principal impulsar el creixement intel·ligent, sostenible i integrador dintre de la Unió. I dintre d'aquest objectiu, la comissió, eh, es diu, la comissió proposarà, la comissió ha de proposar, impulsar una agenda sobre el que en diuen la Smart Regulation, regulació intel·ligent. Eh? Aquesta regulació intel·ligent ha d'incloure, eh, es, es proposa que inclogui, hauria d'incloure, alguns punts que directament estan relacionats amb aquesta iniciativa, d'altres no, no. Per exemple, hi ha que s'impulsi la legislació dintre de la pròpia Unió Europea de reglaments eh, més que no pas amb les directives, eh? o sigui, de posar punts mínims obligatoris eh, directament aplicables, no pas aquests marcs de directives que ja sabeu que després s'implementen amb més o menys èxit pels estats, eh? Però després un altre punt, per exemple, és avaluacions a posteriori de la legislació existent. Aquest sí que és un punt que tracta directament, que s'aborda directament en aquesta llei de simplificació. Uh, la reducció de càrregues administratives, eh? l'eliminació d'obstacles fiscals, la vigilància dels mercats o la millora de l'entorn empresarial o la promoció de l'esperit empresarial. Tot això forma part d'un paquet eh, entre el qual hi ha doncs, alguns punts que sí que es refereixen directament a aquest nostre, objectiu de regulació millor i més simplificada. Objectiu que és un objectiu, com diem, de la Unió Europea que ha xifrat en un 32% les càrregues que s'atribueixen a la legislació eh, les càrregues que s'atribueixen a una legislació de la Unió Europea que mm, que està mal aplicada eh, eh, que és ineficientment aplicada i que per tant eh, tindríem aquest marge del 32% eh, si apliquem eficientment com per poder, eh, per poder reduir càrregues, només aplicant eficientment a la regulació. I sobre el total de càrregues administratives de 124.000 milions d'euros, la reducció potencial podria ser fins a 40.000 milions d'euros, i això dintre de l'entorn de la Unió Europea. Per tant, ja està calculat que sent més eficient, sent més simple, fins i tot aplicant la normativa de la Unió Europea d'una manera més clara, podria, pa, podem arribar a una, a, una ma, major, a una major efectivitat del que és la, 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 les activitats econòmiques i el control que s'hi fa per part de l'administració. Evidentment que això ja fa temps, com s'ha dit aquí a la taula, ja fa temps que, que va, eh? no ens ho acabem d'inventar ara. Sabeu tots, coneixeu tots la directiva de serveis, la directiva 123 del 2006, on ja es van posar les bases eh, per realment avançar eh, i eh, teoritzar sobre aquesta simplificació. De vegades també ens oblidem que va ser no només la directiva de serveis, sinó un paquet de mesures entre les quals també s'ha de destacar la decisió de 16 d'octubre del 2009 de, eh, de la Comissió Europea pel que fa a l'ús de procediments per via electrònica a través de les implantacions a les finestretes úniques. Com veurem, aquest ha estat un punt clau aquí al nostre país per avançar en la simplificació. Nosaltres aquí a la Generalitat ja vam començar el 2008 amb el primer decret, 106 2008, de mesures d'eliminació de tràmits i simplificació de procediments. Vam continuar amb l'acord de govern que tots coneixeu, 63-2010, de la Guia de Bones Pràctiques eh? per a l'evolució normativa amb incidència en l'activitat econòmica. Aquesta ha estat durant molt temps una eina que tots hem fet servir i que tots hem tingut al cap per, per, per mirar quins eren els procediments que havíem de simplificar i va arribar a un punt on ja amb la implementació de la directiva de serveis amb el decret legislatiu 3-2010 i l'adaptació de les normes amb rang de llei a la directiva de serveis i després, posteriorment, l'adaptació de les normes reglamentàries es va fer, podríem dir, la primera gran criba a la nostra generalitzada i horitzontal en el nostre sistema normatiu per tal d'avançar en aquesta qüestió. Què va passar? Que a partir d'aquí, jo diria, a partir d'aquest de, de la, decret legislatiu del 2010 ens vam començar a donar al cap de poc que aquestes mesures no eren suficients. O sigui, vam aplicar la directiva de serveis, allò que passa, no? que et quedes tranquil, fas una, una primera escombrada, et quedes tranquil, està tot net i al cap de poc t'adones doncs, que no és veritat, eh? que realment per part dels ciutadans continuaven els inputs de que no hi havia suficient simplificació, de que el carrer per obrir un, una, una, un comerç, una activitat econòmica era difícil, hi havia, hi havia sinergies ineficients clares i aquí ja comença el pla de racionalització normativa del 2011. Eh? A partir del 2011 es fa també un pla de racionalització normativa que comença amb, amb, amb una derogació, amb un pla de derogació que, on es van derogar 246, 246 disposicions. Això ja sé que jo, la primera vegada que, que ens ho van comentar, allà s'ha pensat que estaria bé derogar, jo vaig passar una setmana rient derogar què? Que voleu començar a agafar l'aranta per un jurista i dius derogar què? I quan t'hi poses t'adones que realment es necessita perquè hi ha normes no adaptades, eh? reglaments, ordres, que poden quedat, poden quedat han quedat de fet, um, han quedat, de fet desplaçades eh? I, i de fet eh? Um, contràries de la jerarquia normativa, lleis superiors que han simplificat, però en canvi en finestreta es continua aplicant aquell ordre, eh, no simplificada, es continua aplicant aquella, aquell decret que encara no ha estat adaptat a la llei o aquella, fins i tot aquella instrucció, aquella circular que no ha estat adaptat a la llei i que realment comporta un procediment complicadíssim que ja no de cap manera pot ser vigent. No? I realment aquí doncs, eh, es va fer doncs, una, tasca, una tasca que, que realment es, es necessitava fer. I després les, les lleis òmnibus, eh? les lleis eh, 9-2011, 10-2011, 11-2011 i les lleis després també d'audiovisual i d'urbanisme eh, que també doncs, es van, van fer, una, van fer un, altra criba de tot allò que els departaments doncs, eh, tenien sobre la taula per simplificar, sabien que s'havia de fer però no s'acaben de fer i d'altres doncs, que eh, uh, havien quedat pendents i que, um, i que realment doncs, es veia que es podien simplificar i que des de tots els punts de vista d'anàlisi de la directiva de serveis doncs, també era convenient, eh, uh, era convenient i no entraven els paràmetres de l'optimització de la directiva i per tant s'havien de simplificar. Tot això ja ho sabeu i també sabeu que <coughs> al cap de poc, i si no ho sabeu, doncs ara ho sabeu, al cap de poc, o ja immediatament, no? després de simplificar, la, de fer les lleis òmnibus, un poc després, eh, es va començar a percebre que realment no s'havia arribat al gruix de la simplificació. Jo aquí sí que vull posar en valor el fet de també la tasca que paral·lelament ha anat fent l'oficina de, de gestió unificada a través de la FUE, la finestreta única i el pla de la FUE, perquè ells en la mesura que són els que realment implementaven electrònicament els procediments i els executaven d'una manera coordinada de cara al ciutadà, ells eren els primers que a l'hora d'aplicar aquesta simplificació es van començar a donar que aquesta simplificació no era prou, no era prou intensa. No era prou intensa, com que es havia articulat un sistema de coordinació interdepartamental, això es discutia entre tots els departaments, um, va ser realment ha estat doncs, una tasca molt conjunta i molt, molt, molt gràfica de que realment el que s'havia arribat a simplificar era allò que d'una manera obligada per la directiva de serveis i d'una manera fàcil diguem-ne es podia simplificar és allò que dèiem en una reunió de la i recordo que dèiem sí hem simplificat hem tret molta sorra, eh? hem tret la sorra de, de, de sobre de, de simplificar, anar traient sorra, eh? però ens queden aquí unes pedrotes eh? que no hi ha manera que simplifiquem, eh? que no sabem molt bé com hem d'abordar, que són temes interdisciplinars que eh, aborden matèries de molts departaments i que ens queden aquí durs, que quan anem simplificant sempre diem això no perquè depèn d'aquest o depèn de l'altre i, i, i són procediments que són difícils de controlar a posteriori i, i no sabem molt bé com abordar-ho, eh, ho anem retardant i en canvi veiem que aquí és, és on se'ns encalla el gruix de l'activitat econòmica. Eh, això realment recordeu també els que hi ero aquell dia de, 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 de de la reunió del del pla de de Fue, que vam dir això, això ho tenim encallat aquí. O si sigui, ho tenim encallat que s'ha de fer alguna cosa per simplificar grans procediments, que com dic, són en temes que ja s'ha dit aquí a la taula, medi ambient, incendis, urbanisme i molt també implicat en la coordinació amb l'administració local, eh? I d'aquí, d'aquesta idea va sorgir fer aquesta llei de simplificació, on s'abordessin aquells temes que quedaven, o sigui, per més que simplifiquis el que té el departament sobre la taula, de vegades veiem que es simplificaven procediments que després ens deia la finestreta única que afectava a molt poques persones, afectava a molt poc gruix d'activitat econòmica. I a través d'això, per tant, és on es va fer aquests grups interdepartamentals per treballar aquest, aquest aquesta base. Què va passar? Que mentre es treballava aquesta base eh, ens vam adonar que segurament es podrien incloure alguns principis generals dintre de les lleis generals de procediment administratiu i com que també eh, vèiem cada vegada més que estava afectada l'administració local el Departament de Governació eh, o sigui, va, es, va, es va també implicar més i aquí va sorgir aquesta llei de simplificació administrativa on també es toquen alguns punts, eh, alguns principis generals derivats precisament d'aquesta tasca. Eh. Per tant, ha estat una tasca podríem dir, ara és una paraula que agrada, de baix a dalt, eh? de baix de procediment de la finestreta que veiem que no funciona eh, cap a dalt, cap a veure com, com, quin, quin punt s'ha de tocar eh, de la llei i quins procediments s'han d'utilitzar. Eh, aquesta activitat, com diu el preàmbul de la mateixa llei de simplificació, ja ha recordat el secretari, afecta, afectaria al voltant d'un 74% de les activitats i un 51% de la població ocupada. Per tant, sembla que sí que hauríem pogut arribar en aquest punt, i evidentment doncs, eh, es desgrana en tot el que és els sistemes d'intervenció eh, disminució de, de la intensitat de sistemes d'intervenció a priori i eh, passar-ho a posteriori. A banda del tema de simplificació també i abordar principis generals de simplificació i eh, administració local. Jo no vull dir res més, aquest és la, el marc general de la llei mm, i ara a partir d'aquí eh, una mica dintre dels que són els principis aquests també que marquen la llei del, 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 del cos general de la llei en eh, parlaran dues persones eh, que, que estan que han intervingut i que estan, són molt coneixedores de, de, tant de la gestació com de la, com de la teoria i la pràctica d'aquesta llei que són, eh, per una banda, Aranxa Colom, advocada de la Generalitat de la Direcció General de Serveis Consultius, molt abans de que hi fóssim alguns de nosaltres, i ella es va encarregar, l'Aranxa, de també va participar en tot el que és la implementació de la directiva de serveis i en aquell moment la complementació del programa Siena, que sabeu que era tot el bolcatge de les nostres normatives implicades en l'execució de la directiva de serveis i la comunicació a la Comissió Europea de totes aquestes normes i per tant a l'elaboració del decret legislatiu del 2010 i per tant ella és una gran coneixedora de, de, de quins temes hi havia i, i què va quedar i què no va quedar i a més també ha intervingut en el que és en la gestació dels grups de treball d'aquesta pròpia norma de simplificació de l'activitat administrativa. Per tant, eh, jo crec que, que ho farà molt bé. I per altra banda també tenim la visió econòmica del tema molt important en aquesta llei que ens explicarà la Anna Merino, doctora en Econòmiques i responsable de millora de millora de la regulació econòmica i ajuts d'estat del Departament d'Economia i Coneixement de la Generalitat. Eh? Ella també intervé en aquests moments en el Pla FUE i és una persona doncs, també molt implicada en aquests temes de millora de la regulació econòmica. Doncs, sense més, eh, donaria primer la paraula a l'Aranxa. Aranxa, quan vulguis. Gràcies. Gràcies, Dolors bon dia a tothom. Eh, reitero els agraïments que s'han formulat a l'escola, als assistents, especialment a la Cristina de la Consol, que ho han organitzat. Eh, M'han encarregat la visió més, l'anàlisi més jurídica de, de la llei per fer una aproximació. Després, en les següents taules ja s'analitzarà el detall eh, diverses qüestions. És una mica feixuc eh, mirar una, una llei així amb, amb una lupa, però espero que sigui més o menys Eh, amé. Eh, després de les diverses presentacions que hi ha hagut sobre la llei i sobre la seva gestació, aniré directament al, al moll de l'os. He dividit la presentació dividint la llei potser en tres aspectes, que serien els principis, perquè després influiran a la resta de la normativa sectorial, tant de rang legal com de rang reglamentari. Després em referiré específicament als règims d'intervenció que s'han eh, regulat a la llei i finalment parlarem del control a posteriori que, que eh, esdevindrà amb gran importància eh, a partir d'ara. Comencem amb els objectes i eh, els principis. L'article 1 diu eh, molt clar, el primer, eh, el primer de tot és l'objecte de la llei és impulsar l'activitat econòmica mitjançant la supressió o reducció dels tràmits administratius per iniciar una activitat econòmica a Catalunya. Com ha, dit, eh, com, ha dit la, com ha comentat la Dolors Feliu, es van detectar que hi havia determinats problemes que impedien efectivament l'activitat i malgrat tota la tasca realitzada des del 2006 i, eh, i de les posteriors derogacions i tota la simplificació de tràmits, realment quedaven aquells, eh, aquells esculls que concretament eh, impedien, eh, obstaculitzaven i ralentitzaven l'obertura d'establiments.

Uh, com a premissa que aquesta reducció de tràmits administratius en cap cas s'ha concebut com una reducció de requisits legals i tampoc s'ha concebut com una reducció de les garanties cap, al, cap a les persones, cap a la seguretat o cap, a, o cap al medi ambient. Realment la reducció s'ha realitzat des del punt de vista administratiu i d'alguna manera uh, burocràtic. Sens perjudici de que les modificacions d'algunes lleis efectivament impliquen uh, una modificació substancial a la que després em, em referiré. La el segon objecte de la llei és agilitzar i simplificar l'activitat administrativa. Com, eh, com s'ha anunciat, aquesta llei incideix en tràmits que ralentitzaven l'inici eh, de l'activitat. Així doncs, també eh, s'ha previst simplificar les relacions entre les administracions públiques millorant la coordinació. Això eh, essencialment fa referència a evitar les duplicitats, també s'està dient des del 2006 que és precís evitar les duplicitats, els dobles règims autoritzatoris, però aquests a la pràctica, si bé potser podíem eh, afirmar que no existien dues autoritzacions o dues llicències sobre una mateixa activitat, tot i que en algun cas sí que, sí que això pot succeir mitjançant una inscripció constitutiva en un registre i, a més a més, la necessitat de presentar un, una comunicació prèvia, en aquest cas també estaríem davant d'uns règims d'intervenció, però aquestes duplicitats també s'han presentat en... Eh, en, en, diferents, en diferents formes, eh, duplicitat en presentació de documents en diferents administracions, quan intervenia una administració local, l'administració de la Generalitat, duplicitats en els requeriments d'informes, eh, duplicitats també en les inspeccions, inspeccionant els mateixos aspectes, i per tant la llei també eh, té com a objecte evitar eh, que hi hagi aquestes duplicitats, millorant la coordinació entre les administracions. Finalment, l'objecte és fer efectiu el dret de la ciutadania, empreses i professionals a accedir a l'exercici de l'activitat econòmica d'una manera àgil i eficient. La directiva, com ja s'ha comentat, ja va suposar la màxima expressió de llibertat d'establiment i lliure prestació de serveis mitjançant tota aquesta eliminació de tràmits i reduint tots els requisits que es consideraven que eren excessius. Ara bé, totes aquestes mesures i modificacions legals no incidien, com incideix en concret o pretén incidir aquesta norma, en l'agilitat i en l'eficiència a l'hora de realitzar aquesta activitat econòmica, sinó que totes les mesures anteriors eren més de caràcter eh, teòric de, des del punt de vista eh, jurídic. En segon lloc, eh, la llei ens presenta les, les seves finalitats, que responen clarament al que és l'objecte de la norma, que és la millora de la tramitació dels procediments, l'impuls de l'activitat econòmica i la creació de l'ocupació, eh, i consolidar instruments de col·laboració i coordinació entre les administracions públiques en l'exercici de les competències de regulació, intervenció i control de l'activitat econòmica. Aquesta finalitat, molt, eh, molt vinculada a l'objecte tercer al que ens hem referit abans, serà el quid de la qüestió. Al final, la coordinació entre les administracions és el que facilitarà o no que tot l'objecte de la llei i les finalitats de la mateixa es, es duguin a terme i es, eh, es compleixin. Eh, anem a la part central d'aquesta primera part, que serien els principis que tenim regulats a l'article 4. Els principis d'aquesta llei són molt importants per diferents aspectes. En primer lloc, perquè de forma dogmàtica, els principis sempre són importants per a una mateixa llei perquè la inspiren i determinen tot el que hi haurà de contingut, però per altra banda són importants perquè estan cridats a vincular la resta de normativa sectorial. En primer lloc, la reglamentària que ja, ja existent, que ara mateix eh, està funcionant, és vigent i que, per tant, està vinculada a aquesta llei. No solament a les previsions específiques d'aquesta llei, que en algun cas podem, en algun cop, eh, podem trobar alguna contradicció, sinó també en aquests principis. Podem trobar-nos alguna norma reglamentària que no funciona adequadament i eh, no segueix l'engranatge d'aquesta llei i, per tant, no s'ajusta als principis. Per altra banda, aquests principis també han de servir de cara a la normativa posterior, la normativa sectorial que pugui afectar i s'hauran de tenir en compte, perquè és la vocació justament d'aquesta llei, la d'inspirar a la resta de, de normativa que, que, que s'ha de produir. En relació al, al primer principi, es refereix a la llibertat en eh, l'exercici de l'activitat econòmica. Um, fruit de la directiva de serveis, eh, cal dir que l'administració només ha d'intervenir al nivell màxim quan no justifiquen raons imperioses d'interès general, com seria la salut pública, la seguretat pública, el medi ambient, eh, la protecció del, dels béns i de les persones, la directiva també referia a la protecció eh, de béns històrics, del patrimoni, actualment aquestes han quedat més, eh, més reduïdes després de la llei d'unitat de, eh, de, de mercat. El, és important que el, la vinculació de la llibertat en l'exercici de l'activitat econòmica no cal desvincular-la a la protecció sempre dels, eh, dels béns jurídics que en aquest cas venen emparats eh, venen sobretot per l'existència de raons imperioses d'interès general. Aquestes raons imperioses d'interès general són les que permeten que eh, l'administració utilitzi un règim d'intervenció i eh, intervingui, per tant, en l'activitat econòmica o l'activitat del, eh, dels administrats. La protecció d'aquests béns jurídics és la que després dona lloc, com més endavant veurem, a la classificació que es realitza en els anexos d'aquesta llei. En segon lloc, que referir-se al principi d'intervenció mínima, que és molt conegut en àmbit penal, i aquí eh, també té vital importància perquè molt vinculat a la llibertat en l'exercici de l'activitat econòmica, conjumina justament la protecció del bé jurídic amb l'exercici de l'activitat econòmica. Es manifesta doncs, en la gradació que s'ha realitzat dels règims que preveiem en aquesta llei, com serien la declaració responsable i la comunicació prèvia a major intensitat del règim d'intervenció i, per tant, d'intervenció de l'administració, significa que eh, és, més, és requerida una major intensitat de protecció per raó del bé jurídic al que estem protegint. Però, en qualsevol cas, sempre hi ha un bé jurídic a protegir. En relació a l'impuls de mecanismes alternatius, aquests, essencialment, els trobem regulats en l'article 9, que, eh, que se'n parlarà posteriorment, però refereix essencialment a impulsar eh, la regulació sobre, en matèria d'assegurances, codis de bones pràctiques, guies d'autoavaluació, bases de dades correlacionades entre les administracions. Tots aquests mecanismes, totes aquestes mesures, ajudaran també al que és l'agilitat de l'activitat econòmica i al bon funcionament, a la simplificació a la fi de l'administració. Eh, administrativa. En relació a la responsabilitat, al principi de responsabilitat, eh, personalment considero que és la base eh, del, del sistema. La responsabilitat es trasllada definitivament eh, cap a l'empresari, cap al ciutadà, cap al tècnic, cap a les entitats de control, sense que l'administració perdi la seva part de responsabilitat es trasllada a l'empresari perquè ell ha de, ha de comprovar, ha de fer el xec de que la seva activitat s'ajusta a la legalitat i a més declara o comunica sota la seva responsabilitat que compleix els requisits i que continuarà complint-los durant l'exercici de l'activitat. El tècnic és responsable perquè certifica i signa que aquella activitat compleix amb els requisits establerts en, en la norma corresponent. El ciutadà també és responsable perquè si considera que no s'estan complint amb els requisits establerts, pot i ha de denunciar i finalment les entitats de control que certifiquin, eh, igual que el tècnic, però quan siguin més específiques alguna activitat també se'ls hi trasllada la seva responsabilitat i per tant el principi de responsabilitat eh és d'un molt important eh a partir d'ara. El principi de no concurrència de mesures eh de control té a veure amb amb el que hem eh, mencionat al principi sobre la duplicitat dels règims de, de règims d'intervenció. El problema, com he dit, tot i que sembla molt obvi que no hi ha d'haver dues autoritzacions sobre una mateixa activitat, es pot produir de diferents maneres i d'alguna manera queda sota camuflatge que existeixen dos règims d'intervenció. Quan demanem un informe preceptiu i vinculant i a més a més s'ha de presentar una comunicació prèvia, en aquest cas estem davant de dos règims d'intervenció perquè es requereix justament una resposta de l'administració per poder iniciar l'activitat. El problema sorgeix específicament quan, eh, per iniciar una activitat, han d'intervenir dues o tres administracions diferents. I eh, és, eh, és aquest l'objecte de la norma, justament simplificar els tràmits i procurar que la coordinació entre les administracions eviti la duplicitat dels règims d'intervenció de, i també més enllà del, eh, dels tràmits finalment ja acabant amb els principis, no per això menys important, ens trobem davant el principi d'estandardització de requisits, que permet que els tràmits per obrir un establiment en relació a les activitats econòmiques previstes específicament en els annexes d'aquesta llei, no és de caràcter general, siguin iguals a tots els municipis. I això eh, facilita que l'empresari que vulgui obrir, que, que vulgui iniciar qualsevol activitat econòmica, sàpiga exactament, tant si ho fa a Barcelona com si ho fa a Abrera, quins seran els requisits que es requereixen per a aquella activitat econòmica. Això eh, també està clarament vinculat al, a la transparència, que, eh, com, com tots sabeu, ara és el, el motiu de, de la nostra legislatura, és eh, la transparència de, de saber quins són els tràmits necessaris, quins són els documents que s'exigiran a tot arreu del territori i, a més, transparència també en l'àmbit de, de, de les seus, de les webs, de tots els canals eh, que puguin utilitzar els empresaris per saber, per, per conèixer els requisits per a una activitat. Finalment, eh, vinculat justament amb la transparència, ens trobem al principi de facilitació en les relacions i, per tant, conforme això, tot i que ja existien, però s'incorpora a la llei diferents portals, així com la, la, finestreta, la finestreta única que ja havia estat regulada àmpliament en altres normatives, però aquí se li dona un especial protagonisme, igualment al canal empresa. Bé, uh, quin, quin, uh, quin impacte té en la normativa sectorial aquesta norma i en particular els principis uh, als que ens hem referit? La disposició final primera diu taxativament que les disposicions legals i reglamentàries que suposin el que estableixi aquesta llei s'han d'adequar en el termini d'un any a la dita norma termini d'un any, com ha dit el secretari, eh, serà difícil complir, però es complirà, com s'han complert els terminis en altres ocasions, també la directiva de serveis al termini era curt, i per tant es tracta de fer un xec uh, de la normativa existent, de la normativa en primer lloc reglamentària, i determinar allò que cal modificar per adaptar-ho en aquesta llei perquè, tingui, perquè sigui eficaç i també als principis als que ens hem referit. Cal dir que la llei eh, ja preveu de, determinades disposicions eh, que es modifiquen per tal d'adequar-se ja directament en el capítol primer. Són aquestes normes que, com ha dit la Dolors, es va detectar, eh, es va detectar durant els treballs que era necessari modificar perquè d'alguna manera pogués començar ja a funcionar la llei sense dependre d'ulteriors modificacions legals o reglamentàries. Així es modifica la llei 20 2009 de prevenció i control ambiental de les activitats. Aquesta llei la modifiquem cada vegada que realitzem una activitat de simplificació. Està quedant a pedaços, però en qualsevol cas eh, anem fent. Aquí el que es modifica essencialment és eh, es treu una activitat del de l'anex 2 i es passa a l'anex 3. L'anex 2 és el relatiu a llicències ambientals i l'anex 3 és el relatiu a comunicacions prèvies ambientals. Cal dir que la comunicació prèvia ambiental prevista a la PACA no és la comunicació que està regulada en aquesta llei. És un règim totalment diferent perquè depèn de la normativa bàsica estatal i també depèn de la normativa de la Unió, eh, de la Unió Europea. Per tant, tenim un marge relativament escàs per moure'ns. També aquestes activitats que es mouen són l'emmagatzematge de biomassa, que passa de requerir una llicència a una a una comunicació. També es realitzen eh, diferents canvis en l'anex 3 de comunicació prèvia i que, per tant, hi havia activitats sotmeses a la comunicació prèvia ambiental i que ara, eh, a l'estar suprimides de l'annex per tant, ja no requereix aquesta comunicació prèvia amb amb ambiental. Per citar, tenim tant la filatura del capull de seda i el desmuntatge de cotó, com l'envasament d'aerosols, les bocaderies industrials, els eh, centres de diagnosi per la imatge, centres geriàtrics, Uh, a l'Institut de Radiocomunicació. Bé, uh, es va valorar que era necessari uh, treure de l'anex la, 3 aquestes activitats perquè tenien un impacte en, en l'activitat econòmica i per tant es van realitzar aquestes modificacions exclusivament en els anex 2 i 3. Respecte a la llei 3.2010 de prevenció i seguretat en matèria d'incendis, activitats i infraestructures i edificis, eh, s'ha desenvolupat un nou règim d'intervenció administrativa per poder-ho justament conjuminar amb les previsions d'aquesta llei 16-2015 sobre aquestes eh, modificacions les explicaran eh, amb més detall posteriorment en, en una altra taula en relació al text de de la llei d'urbanisme del decret legislatiu 2010 eh, es modifica el planejament i les ordenàncies sobre edificació de forma que no puguin establir limitacions a l'accés a l'activitat econòmica. També s'explicarà eh, amb més detall en una altra taula. Finalment, en relació a la llei eh, forestal de Catalunya, el que es modifica és el règim d'intervenció en l'àmbit eh, forestal eh, agrícola. En relació a les disposicions amb eh, rang reglamentari, aquestes modificacions encara no s'han realitzat, tot just ha entrat en vigor la llei, tenim el termini eh, d'un any, que queda una mica menys, per determinar exactament quines normes caldrà modificar per adaptar-les a aquesta llei. Així, eh, donant una primera ullada, podem dir que haurem de modificar normes en àmbits de turisme, sobretot en matèria d'allotjaments turístics, amb i, eh, algunes, no, alguna norma potser s'haurà de modificar en l'àmbit de comerç i, certament, en l'àmbit de salut s'haurà eh, s'hauran de realitzar modificacions per tal de que eh, operi plenament la, la llei de simplificació en, en algunes activitats econòmiques previstes en aquest annex, com per exemple totes aquelles que tinguin a veure amb qüestions alimentàries. Així, també s'hauran de modificar eh, clarament les ordenances municipals per adaptar-se a, a, a aquests anexos, a aquestes previsions. Moltes contenen règims d'intervenció de llicència per a activitats que en aquests anexos s'han previst com a declaració responsable o com a, com a una comunicació prèvia. Igualment, les ordenances tipus que s'hagin eh, aprovat també serà precís que es modifiquin. I, eh, finalment, fer referència a altres normes amb rang de llei que es modifiquen en aquesta llei 16-2015 que obeixen a una altra eh, finalitat. Així, cal fer referència a la llei 26 de règim jurídic i procediment de les administracions en què s'han modificat eh, diverses qüestions, entre d'altres, la necessitat de publicació dels convenis i protocols, de totes, eh, això està relacionat sempre amb els principis de cooperació entre les administracions, així com amb la transparència. La necessitat eh, s'ha modificat modificat la regulació dels informes de forma que s'han reduït els terminis, això ajudarà a l'agilitació de la tramitació i a la simplificació de les mateixes en quant a les activitats econòmiques i la possibilitat de sol·licituds simultània d'aquestes. Així, eh, així mateix també s'ha modificat la disposició addicional de la llei 26 relativa a la identificació i l'autenticació de la signatura per, a, eh, de, per accedir a la signatura electrònica. Això serà important a l'hora de realitzar els tràmits electrònicament per, per iniciar les activitats. En relació a les modificacions de la llei municipal i de règim local, Només dic que aquestes eh, preveuen eh, la possibilitat de suspensió temporal de la prestació de serveis que no tenen la condició de mínims, en el cas que hi hagi insuficiència de recursos. Es simplifica la intervenció del departament en matèria local en determinats eh, procediments, sempre per agilitzar l'activitat la, econòmica. I, finalment, es singularitza l'excepcionalitat del control preventiu dels ens locals. Tot això analitzarà la, a la taula corresponent si us passem a la segona part, eh, que us he dit que em referiria als règims d'intervenció administrativa per al foment de l'activitat econòmica. Bé, l'article 5, eh, en realitat, eh, regula els principis establerts en l'article 4, establint que s'atribueix la competència per a l'exercici de la intervenció administrativa a l'administració més adequada d'acord amb el bé jurídic a protegir. Això és, en el cas que sigui l'administració de la Generalitat o eh, l'administració local. Es preveu l'exigència d'una única llicència o autorització o un altre mitjà d'intervenció preventiu quan es caigui. Aquest desenvolupa, com hem dit, el principi d'evitar les, les duplicitats, les dobles autoritzacions i continuar amb intervenció, la intervenció mínima de l'administració. I finalment, eh, refereix específicament la vinculació de l'interès general protegit amb els règims d'intervenció exigits. Just d'aquest punt deriva la classificació d'activitats realitzades en els dos annexos, en inocues o activitats de baix risc, tenint en compte el bé jurídic protegit, sobre la base de que sempre s'ha de protegir a les persones, o al medi ambient o, o a, la, a la salut o a la seguretat, però en major o menor intensitat, tenint en compte si les activitats estan en l'annex 1 o en l'annex 2. Els règims d'intervenció que preveu específicament la llei 16 de 2015 són la declaració responsable i la comunicació prèvia. La declaració responsable eh, serà apta per, eh, s'haurà de presentar en relació a les activitats econòmiques inocues, que són aquelles que estan detallades en l'anex 1. Per l'inici de l'activitat, Eh, s'indicarà en la declaració responsable que s'inicia una activitat i es declararà sota la responsabilitat del que subscriu el compliment de requisits establerts i de tenir la a la seva disposició estar en possessió d'un certificat tècnic justificatiu del compliment dels requisits legals. La comunicació prèvia, per la seva banda, eh, es requereix que es presenti en relació a activitats econòmiques de baix risc, que són aquelles que estan detallades en l'annex 2. En aquesta comunicació prèvia s'indicarà l'inici de l'activitat i així mateix s'incorporarà i, per tant, es presentarà conjuntament el projecte tècnic i el certificat tècnic. Bé, la definició de les declaracions responsables i comunicacions eh, prèvies la trobem a la llei eh, 26-2010 actualment, també a la 30-92, eh, quan entra en vigor a la 39-2015, anteriorment ens la, eh, la van vam tenir definicions a la 17-2009, la guia d'implementació de la directiva de serveis també oferia determinades definicions. Per tant, el que podem veure és que les definicions d'aquests dos règims d'intervenció han, han estat modificades al llarg dels anys, des del 2006 fins ara, sense quedar molt, molt clar quin és el contingut del mateix més enllà de que suposa la presentació d'un document en què o bé es declara responsablement que es compleixen els requisits, o bé no es declara responsablement, però en cap cas es determina si es pot o no es pot acompanyar d'un eh, altre document, d'un certificat o d'un projecte o del que es caigui. Bé, eh, quin és el, eh, suposo el, el, problema que es planteja eh, molta gent en relació a la declaració responsable i la comunicació prèvia és quina és l'elecció de que el, el, les activitats de l'ànex 1 siguin per declaració responsable o siguin per comunicació prèvia. Bé, eh, normativament, en cap de les normes a les que m'he referit, ni estatals, ni tampoc, eh, per suposat, normes de, de, de la Unió Europea, ni tampoc normes de normes catalanes, s'ha assenyalat de forma taxativa els supòsits en què procedeix un o altre règim d'intervenció. Així que, clarament, això resta dins l'elecció de cada administració d'acord amb el bé jurídic a protegir. En aquest motiu, per aquest motiu, la classificació que s'ofereix a la llei 16-2015 Eh, és en relació a, a realitza en funció de les molèsties que es poden causar eh, en determinats béns jurídics protegits, com són el, la salut de les persones, el medi ambient o la protecció dels béns. D'aquesta forma, les activitats vindran intervingudes d'una forma més o menys intensa, en adequació al, al, eh, diguéssim, a la intervenció que aquestes activitats realitzen sobre els béns jurídics eh, protegits. Quines són les característiques comuns de la comunicació prèvia i la declaració responsable? Eh, són documents subscrits per l'interessat o el representant que anuncien l'inici de l'activitat econòmic, tots dos. Eh, es requereix una assumpció de la responsabilitat eh, de la que hem parlat abans. I finalment es requereix la possessió de la documentació que acredita el compliment de la normativa, el projecte tècnic signat pel tècnic i el document justificatiu del pagament eh, de, la, de, la de la taxa. Els efectes d'acord amb la llei 16-2015 és la possibilitat d'inici de l'activitat de forma immediata a diferència d'altres previsions que trobem a la 39 92 o la, la 39-2015 que preveu que la comunicació prèvia pugui tenir una iniciació eh, posterior a la presentació de la, de, de la documentació. Eh, es preveu la verificació del complement de requisits legals a l'article 6 i s'estableix un procediment administratiu d'esmena d'efectes o mancança de requisits legals quan es caigui. Hi ha determinades eh, previsions específiques per a la declaració responsable i la comunicació en relació al règim urbanístic i del sol, en relació al permís d'abocament i informe de compatibilitat urbanística, això en parlaran eh, posteriorment, i finalment eh, hi ha previsions específiques en matèria d'incendis que han requerit la modificació específica de la llei 3-2010 que eh, precisament conjumina l'existència o no d'un eh, règim d'intervenció sobre aquella activitat econòmica i també per la seva banda si aquesta activitat econòmica estava inclosa o no dins l'annex 1 de la llei d'incendis, no de la llei de simplificació, que són aquelles lleis considerades, de, eh, són aquelles activitats considerades del risc i per això en aquests casos, com es veu, es preveu, es preveu una verificació prèvia o un informe previ quan aquestes activitats estiguessin incloses en aquest annex 1 de la llei d'incendis, justament aquestes activitats considerades eh, del risc. Finalment, ja per acabar, em referiria al, al control a posteriori, que seria un canvi de cultura administrativa i organitzativa. En aquest cas, eh, ja hem parlat eh, abans de de la presentació de comunicació prèvia el que eh, comporta. El canvi de model es produeix perquè l'administració renuncia al seu control preventiu i relega la seva intervenció a un control de requisits i documentació i a una eventual eh, inspecció. Aquests controls són els que trobem en l'article la, 6, la possibilitat eh, de realitzar plans d'expansió i control de les activitats, que sempre requeriran un control proporcionat, eh, transparent i objectiu, i eh, la possibilitat d'un procediment d'efectes, de defectes i mancances de requisits legals. Cre dir que aquest procediment és estrictament del de, eh, compliment dels requisits legals i, per tant substantius. És eh, un, eh, un procediment simple i estàndard d'inici de, design de, de l'actuació, designació de l'instrucció, possibilitat d'al·legacions la possibilitat d'esmenar les deficiències i complir els requisits i finalment es eh, realitzaria la proposta de resolució que pot eh, suposar tant l'arxivament de l'expedient en el cas que es, eh, que es determini que compleix la normativa d'acord amb les al·legacions formulades eh, i les posteriors comprovacions, assessament de l'activitat en el cas que no s'esmenessin els defectes eh, existents en quant al compliment de requisits o que no fos legalitzable, en cap cas es poguessin complir els requisits, i el reinici de l'activitat en cas de suspensió eh, prèvia, que aquesta s'hauria produït només en el cas que aquesta activitat comportés un risc per a les persones, els béns o el medi ambient. En el cas que es comprovés eh, que eh, s'hagués ha, iniciat aquesta activitat sense presentació de comunicació prèvia o declaració responsable o oh, i que això, a més a més, comportés afectacions sobre la salut, el medi ambient i la seguretat de les persones, llavors s'aplicaria aquest règim sancionador previst a la, a la llei 16 2015, que en qualsevol cas és subsidiari eh, i és en defecte de, norma, de les previsions específiques a la normativa sectorial que sigui, que sigui eh, aplicable. Bé, eh, com a conclusió, eh, diria, és una mica el que ja s'ha comentat eh, eh, durant tota la presentació, que és la llei regula transversalment el marc d'intervenció de les activitats econòmiques incidint en tràmits relacionats amb l'establiment de l'empresa, no en la prestació de serveis i eh, de competència municipal. La simplificació administrativa eh, es manifesta justament en l'elecció del règim d'intervenció que millor protegeix els béns jurídics en joc i alhora comporta la mínima intervenció, determinant el règim de declaració responsable o comunicació prèvia d'acord amb la intensitat de protecció que cal donar per la incidència que les activitats tenen en les persones, els béns i, els i el medi ambient. La llei eh, crec que exemplifica l'autorregulació perquè l'esquema clàssic eh, desapareix, ja que l'empresa, l'empresari, ha de contrastar per si mateix la seva activitat a la legalitat vigent, ha de comprovar els requisits, ha de comprovar els requeriments, ha de presentar la comunicació i iniciar l'activitat sota la seva responsabilitat sense esperar resposta de l'administració. I així doncs també aquesta llei suposa un trasllat de responsabilitats a l'empresari i als tècnics o a les entitats de control. Si bé cal dir que l'administració sempre serà responsable dels danys que per nova impedir la seva materialització donades les funcions públiques que no desapareixen de control i inspecció. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Aranxa. Jo crec que ja comencem a entrar en matèria ara, explicat eh, el que és ben bé la mecànica de la llei i ara donem la paraula a l'Anna la Merino, quan vulguis, Anna. Bueno, eh, en primer lloc eh, reitero també l'agraïment a l'Escola d'Administració Pública per convidar-me com a ponent en aquesta jornada també a la OGE, el Departament d'Empresa i Ocupació eh, també volia fer eh, un agraïment en general per, eh, per haver-nos deixat participar en el Departament d'Economia en l'elaboració d'aquesta llei de simplificació Penseu que el Departament d'Economia des de fa poc, des de fa un parell d'anys, té unes atribucions en l'àmbit de millora de la regulació econòmica i en aquest sentit puc dir doncs, que tant la Cristina Prunyonosa, la Consol, el Departament d'Empresa i Ocupació, amb el secretari general eh, Xavier Givert, ens han acollit sempre eh, molt bé, ens han considerat que podíem aportar en aquest procés de simplificació i millora de la regulació econòmica, Um, això ha sigut un, un fet. Em um, puc dir doncs, que ha sigut un plaer per nosaltres um, treballar amb gent tan implicada en l'impuls de l'activitat econòmica que tenen molt clar cap a on van i per tant en aquest sentit doncs, el, meu, el meu agraïment, també l'agraïment del Departament d'Economia i evidentment també l'agraïment del conseller. Um, Dit això, i com que queda poc temps, el que intentaré doncs, és ajustar-me molt al, al que m'han demanat, intentaré, doncs, com que jo sóc economista i no sóc advocada, intentaré doncs, fer-ho una miqueta més des d'un punt de vista més econòmic, donar un enfocament més econòmic i jo em centraré en uns àmbits molt concrets de la llei. Um, en, primer de tot, primer, en primer lloc, o sigui, el que sí que és veritat és que m'agradaria posar un, un primer marc molt general, que ja ho ha explicat la Dolors Feliu molt bé, és el tema de que nosaltres, el govern, sempre, sempre ens hem emplenat la boca no? i en paraules de que volem ser business friendly, que volem ser amics de l'activitat econòmica. Hem fet plans de govern, amb eixos d'actuacions concrets en què realment doncs, hem, hem intentat doncs, introduir en tot el que són els plans de govern línies concretes de simplificació administrativa, millora de l'actuació econòmica, etc etc. Ja portem des del Pla de Govern del 2011 del 2014 i, llavors el Pla de Govern 2013. 2016 que en tots ells veureu doncs, que hi ha eixos concrets que el que volen fer és impulsar l'activitat econòmica, simplificar l'activitat administrativa, millorar la regulació econòmica, reduir traves administratives. Um, què ha passat? Doncs no han sigut només intencions, sí que és veritat que això s'ha traduït en plans concrets. No? Aquí podríem parlar doncs, que... L'any 2011-2014 es va iniciar, tal com ha dit la Dolors, el pla FUE, 2011-2014, amb la participació de tots els departaments i del propi gabinet jurídic. Es van fer tot el que serien les lleis òmnibus com a transposició de la directiva de serveis 2006 i també en alguns àmbits concrets va haver-hi el que es va crear a l'oficina de govern del Departament de Presidència, l'àrea de millora de la regulació per la valoració de càrregues administratives, simplificació de càrregues administratives, etcètera. Tot això va tenir el seu fruit i, per exemple, el pla FUE 2011-2014 ara mateix s'acaba de renovar per al per període 2015-2017 i un de dels, dels encàrrecs que hi havia en el Pla de Govern 2013-2016, que era fer una llei de simplificació administrativa que tingués incidència en l'actuació local, en l'àmbit local, doncs ara ja la tenim a la taula i n'estem parlant avui en dia. Per tant, no només han sigut accions, no només han sigut intencions, sinó que també hem aconseguit accions concretes. Ara bé, què ens ha passat? Què pensen els empresaris de tot això? Quan, si nosaltres aquesta llei la tenim dirigida en els empresaris, eh, què pensen els a qui va dirigir aquesta llei de, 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 de tota aquesta modificació, d'aquesta simplificació, d'aquesta millora de l'activitat econòmica? Doncs, bueno, evidentment, tots, tant el Departament d'Empresa com el Departament d'Economia, rebem sovint a empresaris que se'ns queixen de que només els hi posem traves a nivell de municipi, a nivell de generalitat, i que, per tant, impulsar activitat econòmica és difícil. Um, però no només ens ho diuen als empresaris, sinó que anem a cinema si mirar aquestes, ens trobem que realment la regulació econòmica es considera com un dels elements més desfavorables per tirar endavant negocis. Um, en aquí veieu una, un gràfic d'unes enquestes de, de l'INE, que això és del, del, desembre del 2013, que van preguntar per primera vegada dintre d'un mòdul, eh, dintre del, del, que són els indicadors de confiança empresarial, van fer un mòdul de um, simplificació administrativa i van preguntar doncs, a un número d'empreses de, de, important què pensaven sobre la regulació econòmica i fins a quin punt els era desfavorable en l'inici de l'activitat. Bueno, um, aquí podem donar dos missatges, un de positiu i l'altre de negatiu. El negatiu, doncs bueno, que el 46,3% dels empresaris catalans preguntat van dir doncs, que era la, la regulació econòmica actuava des, de forma desfavorable en els seus negocis. També és veritat que en el País de los Ciegos el tuerto és el rei. Catalunya és la comunitat autònoma que, millor està de tota, a nivell de tota Espanya. Val? Si us fixeu, la mitja estem parlant del 51,6%, Catalunya estem dintre del que cap som els que, els que millor valorem aquest tema de desfavorable, d'acord? Si després anem a mirar les enquestes, per exemple, que fan anualment l'IDESCAT, juntament amb la Cambra de Comerç de Barcelona, i que realment jo crec que té sentit poder-les ara treure en aquí, doncs bueno, si nosaltres preguntem, quan nosaltres preguntem als empresaris catalans si han experimentat una reducció en el nombre de tràmits administratius, doncs no us espanteu, però el que ens deien és, l'any 2011 ens deia que un 81% no notaven reducció en els tràmits, l'any 2013 ens deien que el 93% que no notaven una reducció en els tràmits i l'any 2014, que això es va fer el desembre de 2014, doncs, bueno, només un 78% diuen que no noten una reducció en el tràmit, en canvi un 22% diu que sí. Bueno, és una petita llum d'esperança. No? <ríe> <ríe> eh, llavors, eh, hi ha un altre tema que també és important, que és que um, el Banc Mundial durant aquest últim any hem estat en anàlisi, hem estat, sota, sota, hem estat fent un examen amb el Banc Mundial. El Banc Mundial um, ha fet un estudi del doing business, que segurament molts de vosaltres n'heu sentit parlar, però ha fet el doing business subnacional, és a dir, fa un any va començar a, a parlar amb totes les comunitats autònomes i les ciutats més poblades de cada comunitat autònoma, que en el cas de Catalunya és Barcelona, i va dir, escolta'm, jo el que faré és analitzar cinc indicadors concrets d'obertura d'una empresa, de registre de propietats, de permisos de construcció, d'obtenció de l'electricitat, etc. I el que faré és fer un rànquing entre les comunitats autònomes per veure en quines comunitats autònomes és més fàcil fer negoci. Com us podeu imaginar, doncs, per un costat hi havia un punt de contacte amb l'Ajuntament de Barcelona, que és el Jaume Baró i la, Ver la Verònica Badies, que probablement estan a la sala. El punt de contacte de la Generalitat de Catalunya era jo mateixa i per tant vam estar treballant molt intensament eh, per obtenir eh, els millors resultats possibles. Quins resultats vam obtenir? Això es va publicar el 29 de setembre de 2015, és a dir, estem parlant de fa, de fa poques setmanes. Um, Catalunya està situada en la posició global 6 a nivell de totes les comunitats autònomes. Um, si llavors anem a mirar els diferents indicadors, per exemple, hi ha l'indicador d'obertura d'una empresa, estem en la posició 9. En l'indicador d'obtenció de permisos de construcció, estem en la posició 11. En l'indicador d'obtenció d'electricitat, estem en el número 1. O sigui és això, eh, ens va fer molta il·lusió veure que realment, eh, estem posicionats com la l'administració la, més eficient a l'hora de que les empreses obtinguin electricitat. I després per últim tenim el registre de propietat, que estem en la posició en la posició 16 i bàsicament si estem en la posició 16 és perquè tenim tenim un ITP del 10% i eh, les altres comunitats autònomes tenen ITPs doncs, del 6%, del 7%, del 3% i per tant això ens fa baixar moltes posicions en el, en el rànquing. Ara bé, eh, dit tot això, eh, bueno, ara què ens trobem? Doncs ens trobem en un moment que ens adonem clarament, no perquè nosaltres ja havíem arribat a aquestes conclusions, sinó que també perquè ens ho diuen les enquestes, ens ho diuen la gent que ens està avaluant externament, doncs que, bueno, que aquí hem de fer un esforç addicional amb el tema de la simplificació administrativa i segurament amb un canvi de paradigma important, és a dir, potser ja no podem fer les coses com les hem fet fins ara, sinó que hem de començar a canviar la nostra manera de pensar, la relació de confiança aquesta que tant es diu en la llei de simplificació, hem d'establir una relació de confiança amb l'empresari perquè tot això comenci a funcionar de veritat i realment ho puguin començar a notar. Jo no ara no us explicaré tot això, l'única cosa que us dic és la llei de simplificació ens dona una nova oportunitat i tal i com ha explicat molt bé la Nanxa, um, tenim un objecte, un àmbit d'aplicació, unes finalitats i uns principis que ens ajudaran a que tot això tiri endavant. Um, no només això, sabem que si realment tot això ho fem i ho fem bé, l'impacte s'hauria de notar, les empreses haurien de notar aquest impacte. Aquesta infografia que va fer oficina, la Boge, la, la que a mi m'encanta i que l'he agafat prestada, o sigui que la, la Cristina suposo que em dona permís, eh, però és la infografia que descriu quin és l'impacte de la llei, és a dir, si aquesta llei aconseguim portar-la a la pràctica de forma correcta, l'impacte que tindria aquesta llei seria substancial i per tant representa que sí que els empresaris haurien de començar a notar alguna cosa. És veritat que també ho ha dit el secretari general, el Xavier Givert, doncs que hi ha coses que ha sigut impossible, que les, no les hem pogut incloure, ha sigut difícil d'incloure-les, però aquí tenim realment un gruix important de reducció de, de traves i de simplificació. Ara bé, des del meu punt de vista... I en relació amb tot això que us estava explicant, per mi quines són dues novetats molt importants que s'han posat en aquesta llei i que fins ara no ho havíem fet mai. Doncs són dos les grans novetats des del meu punt de vista. Una d'elles és es donarà veu als operadors econòmics, és a dir tenim un article que és l'article 10 que permet en els operadors econòmics, en els col·legis professionals, a les associacions professionals, etc etc, venirse a queixar a l'administració pública de que hi ha una sèrie de normes, ordenances, etc etc que generen traves a l'activitat i ens vindran a explicar els seus casos. Abans, evidentment, també ens els, podrien, ens els podrien venir a explicar els casos aquests, evidentment, però ara hi ha un procediment, hi ha una transparència i hi haurà una sèrie de queixes que fins i tot arribaran a la Comissió per a la Facilitació de l'Activitat Econòmica, que ara ho veureu, i que intentarem resoldre. L'altra novetat que hi ha en aquest àmbit és que, volem avaluar, és a dir, volem tenir molt clar si estem fent bé, estem aplicant bé els principis i tot allò que estableix aquesta llei, perquè si ens quedem només en paraules ens torna a passar el de sempre. Què ha fet la llei? Preveu a través de l'article 17 una comissió, que és la Comissió per a la Facilitació de l'Activitat Econòmica, que en aquesta comissió hi participa tant l'administració de la Generalitat de Catalunya com dels ens locals, fins i tot hi ha un Consell Assessor que Format per cambres de comerç, sindicats, etc que podrà, donar la, podrà dir la seva, amb la intenció de que s'identifiquin potenciar els problemes normatius, etc etc i que a, partir de la comissió es puguin fer propostes concretes de modificacions. Coses que potser ara ens quedaven en el tintero i que no acabàvem d'aconseguir modificar lleis concretes quan hi havia una queixa, ara tindrem com un decàleg o tindrem una llista amb normes que sabem que s'han de modificar perquè hem vist els efectes col·laterals que estan provocant en l'impuls de l'activitat econòmica. Um, sense, sense entrar en el detall, um, sí que és veritat que... Què, què ens diu aquest article, article 10 amb aquests mecanismes d'informació per a la reducció d'obstacles? Primer de tot, qui són els interessats? Qui, poden, qui pot anar a l'administració? Qui es pot queixar de que realment hi ha obstacles a l'activitat econòmica? Doncs els propis interessats, però també els col·legis, de, els col·legis de professionals, associacions, organitzacions, etcètera. A través com es poden queixar? Doncs a través de la finestreta única empresarial estarà habilitat una, un formulari, un tràmit FUE per tal de que es puguin presentar aquest, aquesta tipologia de queixes. Um, i tenen un, tenen un punt afegit a una consulta normal i corrent, que és que hi ha d'haver-hi una contesta per part de l'autoritat competent, de l'òrgan competent públic afectat en aquest cas, del qual hi ha la queixa, doncs hauran de resoldre en un termini de temps. Um, I, a més a més, les solucions que s'aportin en cada cas amb la forma que sigui s'hauran de publicar en els webs institucionals, en el web del canal empresa, en el web de l'Ajuntament, en el cas que sigui necessari, etc etc, explicant quina ha sigut la solució aportada en, el, en cada cas. Com ho farem això doncs, bueno, mitjançant un nou tràmit FUE que l habita, l habita, l habita, estarà habilitat en el canal d'empresa? hi haurà un, un banner o hem de pensar encara com ho farem en què hi hagi queixes i consultes per impulsar l'activitat econòmica que seria en virtut del que és l'article 10 de la llei i, i bàsicament els circuits que farem servir serà, doncs, els interessats poden presentar una queixa, un escrit, una consulta, una informació sobre un obstacle a l'impuls de l'activitat econòmica. Aquesta queixa es traslladarà a l'administració competent, ja sigui Generalitat com ENS locals, i a partir d'aquí hi haurà un retorn per part de l'administració la, local perquè dongui una solució. En aquest sentit, sí que, sí que aquí hi ha molts ajuntaments i, i hi ha moltes administracions, m'agradaria um, que en cap cas penséssiu, o almenys intentarem que això es faci d'aquesta manera, que no sigui una càrrega addicional per a vosaltres, en el sentit que bueno, tingueu una, unes feines addicionals que ja sabem que en teniu moltes en el vostre dia a dia. Llavors, ara precisament estem treballant en aquest protocol d'aquest tràmit amb aquest formulari, i també és veritat que aquesta comissió que s'estableix en l'article 17 de Comissió per a l'Impuls de l'Activitat Econòmica donarà suport, assessorament, etc etc, per poder resoldre, sobretot, casos potser complexes, que potser no només afecten a un sol municipi, sinó que n'afecten a varis, o potser un propi departament no pot resoldre si no ha de parlar amb varios departaments. Per tant, a la comissió és on es dirimiran tota aquest, aquesta tipologia de, de dubtes. I Llavors, exactament, aquesta comissió, aquesta comissió una vegada explicat el que seria el, el tràmit que està inclòs en l'article la, 10, tenim la comissió. La comissió no només farà aquest paper o aquest rol en relació amb el que és l'article 10, amb aquest, amb aquest nou tràmit de, de queixes i consultes, sinó que el seu paper principal serà avaluar si realment la llei de simplificació s'està realitzant o s'està implementant de forma correcta en relació amb l'aplicació dels principis, en relació amb el nivell d'intervenció administrativa, en relació amb, les, amb els plans d'inspecció i control a posteriori, etc etc. Serà una mica um, una comissió de país, no? que en diuen, que, que aquesta és la paraula que s'utilitza, una comissió de país en què hi haurà administració, generalitat i ens locals per tots aquells dubtes, um, problemes, solucions, etc etc es puguin dirimir de forma global una mica no? i que potser les solucions no només serviran per un ajuntament, sinó que poden servir per varis, o no només serviran per un departament, sinó que afectaran a varis departaments de la pròpia Generalitat. Um, tindrà aquesta comissió tirar caràcter permanent, com he comentat, um, hi haurà un Consell Assessor um, que la, la, el propi article 17 diu deixa a eh, desplegament reglamentari com serà aquesta comissió, i les seves funcions. Us puc dir que s'està treballant en el decret, eh, no sé exactament en quin punt, eh, quan quan el tindrem eh, finalitzat, però sí que és veritat que estem que ja hi estem treballant. I després, per acabar, eh, sí que el la, la el, o sigui, l'article 17 parla d'aquesta comissió que tindrà aquestes feines d'avaluació i de seguiment, que tot això s'imbrinca molt amb el que està fent actualment el, la, la comissió FUE. Per tant, aquí segurament mmm, s'haurà de pensar com tot allò que es parla dintre de la comissió FUE, que ja és una comissió que és generalitat, és veritat que no és una comissió de país en aquest sentit, però sí que ell mateix en el nou pla FUE, en les, en les noves línies d'actuació del pla FUE 2015-2017, inclou ja tot el que seria avaluació d'una sèrie de mesures que en certa manera es poden solapar o es poden, en alguns casos, coincideixen amb els propòsits d'aquesta nova comissió. No? Per exemple, tenim seguiment i avaluació per part de la Comissió de Coordinació per a la implantació de la FUE, que aquí tenim el seguiment periòdic del compliment dels objectius i els terminis, vetllar per l'aplicació de les metodologies d'avaluació eh, d'impacte normatiu, Tenim tot el tema de les enquestes del sector empresarial que les continuarem fent i aquí tindrem una feina molt important en el que és Pla FUE, però que segurament també s'acabarà traslladant a la comissió, eh, que seria implementar totes les recomanacions que, que ens venen del Banc Mundial arrel d'aquest eh, Doing Business subnacional que s'ha fet i que ja tenim les recomanacions. Bé, eh, jo amb això eh, acabo i dono pas a les, a les preguntes. Molt bé. Moltes gràcies, eh, Anna. Jo crec que, que ens ha donat exactament la visió aquesta més econòmica i ha estat, jo crec que ha estat molt bé el contrast eh, per aclarir exactament a on estem a la llei. Dono pas ara, encara que estem just en el, en el termini que ens havien donat per la taula, a, a, un, a cinc minuts de preguntes, eh, si és que n'hi han. No? Ningú s'anima? Molt bé, doncs eh, suposo que esteu esperant el, el, les taules següents eh, més concretes. Molt bé, doncs eh, donem pas ara a cinc minuts de descans i... Des... No? Ah, no? És tot seguit ara? L'altra taula ja? Sí? No, Perquè hi ha mitja hora no. al programa de... La taula és a les... Sí? Ah, ah, mitja hora de descans, sí? Mitja hora, hem guanyat mitja hora. I després començarem ja amb la següent, gràcies.